Hola, gent! Sé que he estat un temps desconnectada de les xarxes. La veritat és que va ser un rotllo per mi haver de mudar-me. Però arran d'això vaig poder adonar-me de coses molt importants. L'Edna és una adolescent que no solament ens permet entrar en el seu món per fer conscient les dinàmiques insanes a les que es veu contínuament exposada, sinó que, a més, ens permet interaccionar amb els seus amics, companys i persones amb qui comparteix gran part de la seva vida. Començarem triant un espai on se'ns proposaran diferents reptes que parteixen de situacions reals pròximes als adolescents d'entre 12 i 16 anys. Es tracta d'un instrument que facilita el treball educatiu amb grups. Hi ha algunes formes de violències que són subtils i més difícils de veure si no te les expliquen, i altres que són molt clares. Ara anem a veure una situació d'assetjament escolar, però aquest cop versió extended. Poseu-vos-les i després ho comentem. El món de l'Edna és un programa de promoció de benestar emocional i prevenció general de conductes de risc que consta de diversos jocs virtuals amb 5 espais de socialització i elements interactius. L'alumnat treballarà activament conceptes com la pressió social, l'assertivitat i la presa de decisions. Ara tinc una mica més clar com actuar en cas de veure una situació d'assetjament, vagi o no vagi amb mi. Un cop finalitzades les dinàmiques de l'espai triat, podrem dirigir-nos a un altre. El temps estimat és de 90 minuts per espai, però també podreu accedir directament a cada minirepte sense necessitat de seguir la història.